tarda a tothom. El meu company Àngel i el servidor us donem la benvinguda a aquesta tarda, a aquest concert, que clou la Setmana del Piano i clou també el cicle d'enguany. I és una emoció per nosaltres poder estar aquí i oferir-vos música en viu després de tot el que hem viscut, on la música en viu ha estat pràcticament anul·lada per la pandèmia. I veure un auditori ple i nosaltres poder tocar, doncs ja és un goig. Esperem que ho gaudi. Thank you.
Ara acabarem amb el classicisme, la sonata per dos pianos en re major de Mozart. És l'única sonata que té per dos pianos. Té moltes obres a quatre mans, inclús es va composar quan era molt jovenet, segur que Mozart a les 12 anys, si no recordo malament, potser abans. Ell havia composat una òpera, va composar des de molt jovenet. I havia composat moltes peces a quatre mans, que va tocar també amb la seva germana, per exemple. Però aquesta és l'única sonata que té per dos pianos, la sonata en re major.